a la plaça del Mig, allà pel tema dels lliscaments, hi havia, es va posar una lona, un, no sé si era aquest el material. La qüestió és que des de que s'ha tret han quedat les bandes on s'enganxava el terra de la plaça, ha quedat fa mal estèticament, però no sé si ja estan segons quines condicions, algú que trepitgi allà si està gelat pot ser inclús un perill. Plaça del Mig, bueno, doncs sí, ja saben, hi ha obres que a la primera van molt bé, hi ha obres que costen més. El terra de la plaça del Mig va començar amb les gelades, després hi van tirar-hi sal, amb els documents tècnics i les empreses amb les que hem parlat, doncs no hi ha una solució, per dir-ho així, clara, sinó que la solució és que si queda una mica d'aigua i es glaça és tirar-hi sal. Varen tirar-hi sal, quan varen tirar-hi sal, doncs allò va quedar tot humit i per tant petjades i així. Al final sembla, i crec que ja ho havia dit un dia, que al final és un problema de manteniment. És un problema de manteniment, que durant determinats mesos sí que s'haurà de tirar sal a determinades zones que són molt bacs, que haurem de fer això i que per tant haurà d'estar protocolitzat i s'haurà de fer-se bé. Dos, s'ha de netejar correctament, que durant tots aquests mesos, entre una cosa i l'altra, no hem acabat de trobar quin és el millor sistema per netejar-ho, que si la Kärcher, que si una màquina, que si una altra. Ara estem esperant una altra prova amb una màquina, això ho hem parlat amb el servei de neteja i amb empreses privades també, per acabar de trobar-ho, doncs, de la manera més eficient possible i com s'encaixarà dintre tot el servei de neteja de tota la ciutat. Aquests dies ja han passat, i crec que han tret fins i tot les cintes, doncs d'una forma excepcional, la brigada aquesta de treballadors del SOC, que crec que han fet molt bona feina, i que avui la plaça del Mig ja torna a tenir un aspecte, doncs, adequat al que eren les nostres aspiracions. De totes maneres, també, i crec que també ho vaig dir aquí, el projecte de la plaça del Mig no era només això del sobre, sinó que era les humitats que hi havia a sota, solucionar tot això. Tot això està solucionat, però això dificulta la neteja. És a dir, el pes que suporta, que pot suportar, perquè si no hi haurien passat màquines d'aquestes que ja tenen, el pes que suporta, que pot suportar la plaça, és molt limitat i per tant estem buscant quin és el sistema més eficient. La solució definitiva, que es netegi per part de l'empresa de neteja de la ciutat aquesta zona de la plaça del Mig amb les màquines i els elements adequats, que durant els mesos de desembre, gener i febrer, segons les previsions que hi puguin haver-hi, doncs per part de la brigada estiri sal a determinats llocs que se'ns glacen, i ens sembla que amb això quedarà bastant solucionat. Queda la possibilitat aquesta de buscar si amb un decapant o si amb un adherent. Les proves que s'han fet no són gens concloents, al contrari, que no queda clar que això hagi de servir per molt, i haurem d'anar-hi treballant. No és una obra d'aquelles que diguis, escolta, ja no hi hem de pensar-hi més.